Amigues i amics, moltes vegades sentim dir que les institucions europees són llunyanes o bé que no escolten el que passa al territori. Avui us vull explicar un exemple més que contradiu aquestes afirmacions. I és que el Parlament Europeu ha posat les bases per poder exigir indemnitzacions per als afectats per desastres en operacions relatives al petroli i al gas marandins, exactament com el que va passar amb la plataforma Castor. Si en un primer moment no hi figurava en l'informe, hem aconseguit reconèixer la gravetat dels més de 500 terratrèmols que es van produir davant de les costes de Tarragona i Castelló l'estiu del 2013. Arran d'haver escoltat les demandes del territori afectat i de les entitats, i tal com van succeir els fets, hem treballat per incorporar esmenes perquè en una futura reforma de la legislació es puguin indemnitzar tant afectats directes com indirectes. I també perquè no només es demanin responsabilitats pels desastres provocats per projectes, sinó també per estudis, prospeccions i funcionament de les instal·lacions marandins. Si quan van succeir els terratrèmols per culpa del Castor hagués existit aquesta harmonització de la legislació europea, ara els veïns podrien reclamar indemnitzacions pels danys que van patir. Així doncs, hem deixat ben palesa l'afectació que van tenir els terratrèmols provocats per la plataforma Castor en el medi ambient i en milers de ciutadans europeus que viuen a les terres del Sénia. Per tant, hem de seguir treballant per acabar amb la impunitat davant de desastres com els provocats per la plataforma Castor i que s'assumeixin les responsabilitats que pertoquen. I hem de seguir reclamant transparència i més control perquè no es tornin a repetir. Moltes gràcies i fins aviat.